Anunciem que per primera vegada tots els concerts de la Fira i Festes en el Parc de la Festa seran concerts gratuïts per a tots els ciutadans i ciutadanes de Gàmbia. Com veieu, la Fira i Festes del 2025 arriba amb més força que mai, brindant una programació amb gran varietat d'estils i de gustos, un model que ja està consolidat, amb ingredients principals com són la diversitat de formats y la qualitat. El domingo 5 habrá que adquirir una invitación porque consideramos que es el día que posiblemente se cree más aglomeración. Farem un nou accés a aquest parc de la festa, que serà per el pont de l'Avinguda d'Alacant. Volem comentar-vos també la programació del Serrano. Què tenim en el Serrano aquest any? Tenim música, tenim màgia i tenim circ contemporani. No oblidem que el principal ingredient que té la Fira i Festes sempre és la de sorprendre en cada racó del cor de la ciutat, sent un espai de retrobament i de convivència, que ho són totes les maneres de celebrar i de conviure, on els veïns i els visitants són els autèntics protagonistes del carrer.